no cal que em fessi aquestes cares, no estem a classe, jo no us pegaré tant la xapa, una miqueta ja. I ara veureu, el que vinc a dir més que res és que jo este mes tiraré en una empresa que crec que pot fer que Amposta vagi millor, perquè aconseguirem que totes les empreses venguen a partir d'esta tenda online i així crec que farem una Amposta millor i més gran. I a més, si puc crear ocupació, millor que millor. Tens? Merci. Merci. Doncs bueno, com he dit, bon dia a tothom. La veritat és que se'm fa una mica estrany estar aquí dalt. He anat a moltíssimes conferències, totes molt bones, i d'aquí he tret moltíssim, he après moltíssim. Sento una dolça temor d'estar aquí dalt, una temor que crec que és bo que tinguéssim tots, perquè aquesta temor ens fa ser més forts. Com diu Arya Stark d'Invernalia, el miedo hiere más que les espades, no? I jo he aconseguit, crec, arribar a ser un expert en tot el que envolta en aquest món. Però crec que tinc una història que vos puc explicar com he arribat a ser un simple inexpert que ja sap una mica més, no? Simplement fent el que volem podem arribar a aconseguir tot el que volem. Nosaltres, quan no fem el que volem, estem tristos, no estem contents en nosaltres mateixos. A més, tota aquesta penúmbria que ens aixeca damunt nostre fa que els dies se facin més pesats i anar a classe no ens agrada, ens costa aixecar-nos. El despertador sona moltes vegades. Però jo crec que si som sincers en nosaltres mateixos podrem arribar a aconseguir que aquests dies siguin més fàcils. Després, els anys de nen, recordo que em vaig dedicar a estudiar. Era el que tocava, no? Ets un nen, no tens res més a fer, necessites algú que et guia, a part dels teus pares, no només poden educar-te ells, no necessites anar a classe, necessites que aquesta classe te faci un home de bé, un home per al dia de demà. Com a molts de nosaltres, a mi no m'agradava gens, vull dir, recordo amagar-me detrás del sofà per anar a classe i tindre meus pares detrás meu perseguint-me. Però durant molts anys se m'han repetit aquestes paraules, al no agradar-me anar a classe. No era un mal estudiant, però tampoc era un bon estudiant. I se repetien sempre les mateixes paraules. No aconseguiràs fer res. Si no estudies tindràs una feina horrible, no sabràs què fer, estiràs arrepentit tota la vida. Jo, la veritat, durant molts anys m'ho vaig creure. Creia que no sabria fer res, que no podria aconseguir res. La veritat és trist creure així. Però un dia me'n vaig donar compte que això era mentida. El que podem aconseguir és tot el que nosaltres volem. Ja sigui una classe, al carrer, a una conferència com esta, a una bona conversació. Sempre podem aconseguir treure coses bones. Tornant als primers anys d'estudi, l'altre dia vaig llegir un article d'un psicòleg italià, el qual dia, Francesco Tonucci es deia, perdoneu, que diu: la verdadera reforma empieza a los 3 años. El que diu és que s'estan seguint uns estàndards en educació que l'únic que fan és preparar-te per al dia següent i ja està, no t'ensenyen res més. És com quan anàvem als pàrvuls o a P3, ens diuen: ten este dibuix, un pallasso, un elefant, un cérvol, i diuen: pinta'l i no et surtes de la ratlla. Què passa? Aquest nen el que pensarà és: si surto de la ratlla és que ho estic fent malament. El que podem fer, imagineu si el professor diu: anem al pati, observeu, mireu què hi ha, i després dibuixeu el que més us agrada. Crec que este nen, en vez d'aprendre a pintar, podrà aprendre a aprendre. Serà millor, creixerà més ràpid
hi ha moltíssims estudis que diuen que aquests nens, als 3 anys, s'aprenen moltíssim, aprenen més que en tota una vida. Jo crec, imagineu si els professors ensenyessin a aprendre. Crec que les possibilitats a les que podríem accedir no les imaginem a partir d'ara. Perdona. M'agradaria parlar dels professors. Sé que els professors no ho han tingut fàcil. Vivim en un país on tot el referent a l'educació s'ha buscat el màxim benefici econòmic. L'intel·lectual s'ha perdut. És una carrera que ha passat a ser una feina més. Crec que jo l'admiro, però em fa pena, perquè tenen l'oportunitat d'ensenyar a ensenyar. Que tu pugues aprendre cada dia i no tingues que seguir-te per les pautes que hem parlat abans. No és normal que a part vos te preparen per anar a P3, després de P3 a P5 t'ensenyen a dibuixar i escriure per a després fer exàmens o deures i després arriba el dia de la carrera i l'únic que et queda quan l'acabes és tenir que tornar a aprendre, perquè tu no t'han ensenyat a què t'ensenyarà aquest món. No? La veritat, és trist que això passi. Inclús dient això, tinc alguns professors als quals admiro, professors que m'han ajudat moltíssim i gràcies a la seva vocació, a l'amor per aquesta feina, cada dia encara ara, sense anar a classe, puc parlar amb ells i puc treure converses boníssimes. M'han ensenyat, m'han ajudat moltíssim. I us voldria fer un cop d'atenció que a les vostres mans està el futur d'estos alumnes. Crec que tots estos alumnes, el dia de demà, poden no seguir les regles i podran aconseguir ser escriptors, artistes, empresaris d'èxit, qualsevol cosa que vulguen, perquè a les vostres mans està el que vulguéssiu. I la veritat, creu-me que així sou molt millor. Voldria parlar una mica d'aprendre. El que he volgut dir en tot això és que tenim el poder d'aprendre per nosaltres mateixos. Avui en dia és facilíssim aprendre gràcies a internet. Hi ha tutorials, hi ha gent que comparteix totes les seves vivències, totes les seves experiències. Gent que desinteressadament o a través de YouTube monetàriament, com molta gent de nosaltres podríem entrar i guanyar diners d'una manera més o menys fàcil, simplement en dedicació, podem traure tot això, aprendre i inclús traure un benefici. Si sou inquiets, simplement deixeu-vos portar. Sigui el que sigui, jo crec que ho podeu aconseguir. És possible que el camí este sigui el més difícil. No és possible, no, és el més segur. Perquè, com he dit abans, te fiquen traves. La gent no es creu que això pugui passar. Te diuen que estàs loco, que el que vas a fer és impossible, que no tens experiència. Què més dona? L'experiència l'aconseguim. És possible que aquesta persona que t'està dient això, ell no ho va aconseguir. Ell no va aconseguir la seva meta i ara està frustrat. I és veritat, hi ha persones que tenen molt d'èxit, però també hi ha moltes d'estes que no han tingut felicitat. Els somnis d'aquest nen, allò que de minut sentíem que volíem, ja no existeix per a ells. La veritat és que és trist. Hi ha molts de locos en aquesta vida. Començant des de més atrás, Tesla, per exemple, moltíssimes patents. Tenim a més recents com Mark Zuckerberg, Facebook, qui diria que una aplicació per a mirar unes quantes persones de classe acabaria triomfant com ha triomfat, no? Steve Jobs, un gran visionari. Tenim tota aquesta gent que un dia els van dir locos. Cap d'estos té carrera. És més anys atrás, Leonardo da Vinci, no existien aquestes carreres. És un home que té més de 200 patents. Tots estos locos ho han aconseguit. No cal que arribem a ser ells, però si podem acercar-nos, crec que en un 1% del que han aconseguit ja seríem feliços. Després de tot això, voldria parlar una miqueta de mi. Tots aquests pensaments un dia també van estar al meu cap, mesclats i confusos. Al final se van ordenar. Jo sabia que tenia habilitats que no tenien que estar senyides per les regles. Unes habilitats que, per què no, podrien aportar alguna cosa a aquesta societat que sempre era igual. Fa 3 anys vaig començar el que seria
la meva primera empresa. Molta il·lusió. Estava seguríssim que podria tirar-la avant. Havia anat a conferències per tota Catalunya, gent de grans ments, gent que sabies que eren bons i que eren inquiets com tu. Tota aquesta gent l'havia seguit, havia llegit articles per internet, havia creat les meves pròpies estratègies d'empresa. Sabia que estava preparat. Jo i 2 socis més vam intentar fer aquesta empresa. Van passar els mesos i la cosa no seguia bé, no anava bé. No avançàvem, cada dia ens barallàvem més, faltàvem inclús a treballar. No, érem joves, érem inexperts. I al final un dia, amb molta tristor, vam tenir que deixar això. Un any de feina, un any perdut. Això és el que pensava. Ha estat un any de la meva vida, era el millor que tenia i ho he perdut tot. Després el que va passar en tot això és que als mesos em vaig començar a trobar malament. Tot allò que jo pensava que era capaç de fer de tot va desaparèixer, ja no existia. Tenia les finestres sempre baixades, les hores passaven. Però un dia me vaig tornar a aixecar. Vaig dir, jo vull tornar a aprendre, vull saber més. I vaig aconseguir aixecar-me i anar a apuntar-me a unes classes, a un cicle superior d'administració d'empreses. La veritat, era el que volia? No, no era el que volia. Quan veia que això era poc per a mi, vaig aconseguir tornar a pensar en la meva idea. Sabia que era una idea bona i sabia que podia funcionar. Vaig desfer-me de tots els documents que tenia l'altra vegada, tot el treball fet ho vaig deixar estar. Tot el negatiu que sabia que havia tingut ho vaig deixar estar. Temps després, l'empresa ja estava quasi en marxa. Havien passat 5 mesos, quan l'altra vegada en 3 socis en un any no van fer tant. Ara este mes puc estar aquí parlant amb vosaltres i a finals de mes podré tirar aquesta idea endavant. Jo crec que si he pogut tots podem. No sóc res especial. I si feu el que a vosaltres vos agrada, sempre estireu contents. Si teniu idees, no tinguéssiu temor a parlar d'elles, doncs això les farà més grans. Totes aquestes idees, dieu-les, parleu-les, analiseu-les, imagineu-les d'una manera diferent, ja sigui per internet, ja sigui anar a fotografiar, feu el que vulgueu, però feu, així estireu més contents. Gràcies. Voldria fer uns agraïments. Voldria agrair a Marc Vidal, a Ramon Bel, a tot l'Ajuntament d'Amposta per fer aquestes iniciatives. A mi tot això és el que em va aconseguir fer que estigués aquí. A tota aquesta gent, que no diré molts de noms perquè si no al final no me'n recordaré i veuràs. Donen cada dia un gra d'arena i podem tots fer una muntanya. Àngel Minyana, un amic meu, que m'ha ajudat molt en l'empresa. Crec que junts estem fent un gran treball de màrqueting i de disseny. Després tinc altres amics com Josep Escobar, que després parlarà ell, que gràcies a la seva empresa estem tirant la web endavant. I sense més, el que he dit, no tinguéssiu temor a dir les vostres idees, això les farà més grans. Gràcies.